Barcelona tindrà programes específics per prevenir el consum d'alcohol entre els adolescents. A les accions que ja es porten a terme des de l'Agència de Salut Pública i la Guàrdia Urbana per evitar que els menors consumeixin tabac, cànnabis i substàncies il·legals, ara se sumarà un pla dirigit específicament a la prevenció de les borratxeres. I és que el resultat que s'ha extret de la darrera enquesta feta a estudiants de 14 i 16 anys desvela que el consum de tabac i cànnabis va a la baixa, però el de begudes alcohòliques es manté estable, arribant al 47% dels joves. Hem veure doncs, aquestes polítiques tenen efecte i que es produeix una disminució. Ara, per tant, en aquest moment també passa a ser, no només per nombre que ja ho era abans, sinó per tot, diguem-ne, també no podem atacar tot, anem, i ara un dels nostres eixos principals d'actuació és el tema de l'alcohol. En l'estudi presentat avui destaca que el 20% de les noies de 16 anys són fumadores i més del 14% dels nois de la mateixa edat consumeixen cànnabis. I got food to throw out.